Benvinguts a les Borges Blanques. Esquerra està duent a terme una sèrie d'actes per donar a conèixer la república que farem. I ens han proposat fer un acte obert i participatiu per parlar d'infraestructures i mobilitat a la República Catalana. Avui concretament parlarem de l'Eix Montblanc-Lleida. Ara us repartiran uns follets on expliquen una mica el tema de la participació tal com es vol dur a terme i hi ha a dins la possibilitat de passar-nos propostes i agrairíem que col·laboréssim una mica i ens fessin partícips de les vostres idees. Avui comptem amb la presència d'en Josep Andreu i Domingo, conegut com el Pep Andreu, alcalde de Montblanc. Va ser diputat al Congrés a Madrid de l'any 2004-2008, a la 8a legislatura, també diputat al Parlament de Catalunya de l'any 2012-2015 i, a més, president en funcions de l'Associació de Municipis per la Independència de l'ANI, substituint el molt honorable president Carles Puigdemont, el ser nomenat president de la Generalitat. És així. També s'acompanya en Josep Rufà i Gràcia, senador per Tarragona d'Esquerra de Madrid i secretari d'Organització d'Esquerra al Camp de Tarragona. I per últim també ens acompanya el Miquel Àngel Estradé i Palau, actualment senador a Madrid, va ser diputat al Parlament de Catalunya les 7a i 8a legislatures, exalcalde de les Borges, jurista, escriptor i que quasi bé no coneix ningú de per aquí. Entre els ponents es procurarà explicar en quina situació estem en l'actualitat, d'on venim i on creiem que hem d'anar, quines alternatives hi ha al nostre parer. Al final hi haurà un torn obert de paraules perquè tothom pugui plantejar els seus dubtes, les seves preguntes i donar-nos la seva opinió a nosaltres. Ens interessa saber la vostra opinió. Volem enriquir el nostre projecte amb les idees que puguin sorgir en aquests actes que estem organitzant arreu del territori. El debat és necessari, el que no s'entén és el contrari. El grup d'Esquerra i les Borges se'ns ha dit de forma reiterada que estem fent demagògia en el tema de la Nacional 240 i que hem canviat de parer, que estem polititzant un tema que és molt greu, en res més lluny de la realitat. Nosaltres estem exactament en la mateixa posició que de forma unànime es va aprovar al crear la primera plataforma per exigir solucions als problemes que té aquesta carretera, exigir l'alliberament de l'autopista AP2 i, sobretot, el fet d'evitar que l'any 2021, que s'acaba la concessió, aquesta es pugui renovar. La gent d'Esquerra hem assistit sempre a totes i cada una de les reunions que s'han organitzat per parlar de Nacional 240. Esclar, a totes a les que hem estat convidats. Han estat organitzades per l'Ateneu, per Òmnium, per l'ANC. La llàstima és que mai se'ns ha convidat a les reunions que en nom de la plataforma Prou Morts a la Nacional 240 s'han fet, ja que, sens dubte, no volen que hi hagi cap mena de debat. Es diu que representen el territori, però no es compta amb ningú. El parer d'uns quants que es creuen en la llibertat de decidir en nom de tothom i sense escoltar ningú. Jo ho sé. Ara començarem amb unes paraules d'en Josep Rufà. Josep, per favor, ens pots parlar sobre el model d'infraestructures que planteja Esquerra de cara a la nova república? Hola, gràcies, i donar-vos les gràcies per la invitació a les Borges, que quasi és el primer cop que entro dins el poble, perquè sempre és un... no queda que passes per la carretera per anar cap a Lleida o cap a Saragossa, on tinc família. Però bé, molt agraït i sobretot per estar al costat també d'Andreu i del meu company Miquel Àngel Estradé. Bé, doncs la situació que ens trobem aquí, el que parlarem després molt àmpliament el Pep i el Miquel Àngel sobre la situació de la 240, doncs és molt semblant a altres nacionals com la 340 que tenim, que puja des de Baix a Castelló fins a Barcelona. Una situació on tenim desdoblada la carretera des de l'Hospitalet fins a Altafulla i on la solució que proposem també a Esquerra és alliberar també el peatge des de l'Hospitalet fins a Baix a Tortosa, o quasi ja fins a les cases del Canar, i també alliberar el peatge, sobretot pels vehicles pesats, des de Altafulla fins a Vilafranca, perquè realment construir, ampliar l'autovia, el que fa és ja
xafar molt de territori, i allà el territori doncs, el tenim molt trinxat entre vies d'AVE, vies de tren, carreteres i autovies, i realment el que estem fent és destruir la poca pagesia que queda, perquè és la part més fèrtil del territori del Camp de Tarragona. La situació d'infraestructura, seguint el model que tenim, és sobretot racionalitzar els costos d'obres, i on tenim una situació que va paral·lel a aprofitar aquesta sortida i després veure com funciona realment per abans de tornar a destruir i gastar diners en baldes, en fer coses i projectes que potser no són necessaris. Però clar, la situació serà molt complicada al principi, i per això també trobem nosaltres que tallar és bo que el 2021 no renovin les concessions, perquè també ara tallar la concessió doncs seria també pagar uns diners a una empresa sense que faci el seu treball. Per tant, jo crec que s'han de mantindre els acords, perquè nosaltres som gent de complir acords, i després ja veurem el que farem. I el que estem fent és la petició també una mica al Congrés, que ha fet ara la Teresa Jordà, i nosaltres la setmana passada, la propera setmana la farem al Senat, és parlar una treballada d'infraestructures. Quasi cada setmana nosaltres hem de parlar alguna cosa d'infraestructures, perquè és una situació que és molt, molt, molt greu. Si trobem després els eixos a dalt del Pirineu, això és, si aquí ens queixem, al Pirineu encara la situació és molt pitjor. Per tant, intentem treballar per el que és tot l'àmbit territorial de Catalunya. La Laura Castel, que és la senadora que porta els temes de foments, avui no he pogut estar aquí, i llavors jo la substitueixo amb aquest acte, però bé, el que fem és treballar tots conjuntament amb ella, li aportem les idees i estem molt lligats amb el que és Esquerra i amb el govern de Catalunya per defensar a Madrid totes aquelles infraestructures que estaven previstes, que mentre formem part de l'estat espanyol que es compleixin. Després, com que nosaltres som adults i aportem molts anys de govern, sabrem fer les coses molt bé en contacte amb els ajuntaments i amb les, espero que amb les diputacions no gaire, perquè espero que les diputacions doncs se tanquin o sobretot perdin molt de poder, encara que estan fent ara una labor molt important per millorar carreteres que són de propietat de la Diputació. Però bé, tot això ho haurem d'anar reconvertint, i serà un procés una mica difícil i potser una mica complicat, però bé, si pensem que les diputacions s'han de substituir per un altre sistema, que és el de les vegueries, doncs haurem de veure com serà aquest traspàs, i si el tema de les diputacions, les carreteres, seran la responsabilitat de les vegueries o si no és de la Generalitat. I al meu parer, jo crec que les diputacions actuals i les carreteres de les diputacions actuals tenen de passar sota el control de la Generalitat, perquè no crec que les vegueries puguin controlar o fer l'obra pública que està fent la Diputació. La Diputació, per exemple, de Tarragona fa unes obres molt importants a unir pobles i arreglar carreteres a nivell provincial, però això no es pot entendre, perquè la Diputació també està fent un joc i mira molt el color polític del que està en els pobles i qui està manant. Nosaltres estem veient, per exemple, que Esquerra estem a la disposició a la Diputació de Tarragona, encara que sí que potser podem aportar moltes idees per tirar endavant algunes obres, però veus molt cap on van les obres i les inversions. Vull dir, això també és una de les coses que també estem de parar, i les diputacions no, això han de deixar de fer aquest paper que el faci la Generalitat, i que després doncs, en el debat posterior també podem escoltar una mica les vostres propostes. Molt bé, moltes gràcies. Pep Andreu, sisplau. Ens pot explicar com veu l'AP2 com a solució per la Nacional 240? Avantatges, inconvenients? Bé, d'entrar en tant les infraestructures d'un cantó i l'altre d'aquesta ratlla divisòria que són les províncies, fa que ens acostem, no? I sembla que no Montblanc i les Garrigues que ens toquem, però una pertany a la llei dels altres de Tarragona, doncs vivim mons que són una mica diversos. Ja ens vam acostar amb el tema de gran velocitat ara fa 15 anys, tot el que va ser el manifest de Poblet, i va ser una experiència molt bonica, molt enriquidora, crec. I jo crec que ara el tema de l'autopista, autovia, túnel del Coll de l'Illa, també ens té fer acostar-nos una altra vegada a tots, no? Per veure com aquest corredor evoluciona.
realment el que nosaltres tenim amb el sistema d'autopistes i autovies que es va dissenyar, diem, des de la transició democràtica cap aquí, és d'una irracionalitat absoluta, d'un centralisme exagerat, i hi ha una dicotomia que entre uns quants catalans, els valencians, els aragonesos del País Basc, doncs no tenim altre remei que pagar per circular, doncs altres comunitats autònomes, com la més exagerada doncs, és el sud d'Andalusia i Extremadura, no existeix pràcticament ni un peatge. A Andalusia només hi ha el Sevilla-Cádiz, que té peatge, totes les altres unions amb les capitals de província estan exemptes de pagament. O sigui, hi ha un model dual de les Espanyes respecte a Catalunya. Quins criteris creiem que hauríem de seguir? Doncs el de la nacionalitat. En aquest país, tant a l'AVE com les autopistes, molts cops s'han fet una expressió de que d'on és el ministre. Doncs el ministre, la ministra és malaguenya, doncs l'AVE té que arribar a Màlaga i les autovies a Màlaga. No? La pura tradició d'aquests països africans, que el Gaddafi és de la província de Sirte, doncs afavorit a la seva comunitat natal, doncs això a Espanya no estem tan lluny de Marroc, vull dir, aquí els mitjos de dia, que de dir, no hi pot haver una autopista si no hi ha 10.000 vehicles diaris en circulació, això aquí no s'ha complert des de la transició cap aquí en cap govern d'Espanya, socialistes o del PP. Ara, aquesta última legislatura, doncs l'Anna Pastor, que és cunera per Zamora, doncs està negat desenvolupant l'AVE i l'autovia de la Plata, amb unes quantitats de recursos que ni somiar que aquí a Catalunya es destini quan anar a Barcelona ja s'ha convertit en un col·lapse i que cada, és que no hi ha cap país que ens aixequem a notar les notícies escoltant a veure per quin lloc està més col·lapsat, per veure si hem d'anar per la ronda litoral o per la diagonal, però és constant això. Llavors, concretament, amb la nostra situació, però fa el dia 25 d'octubre es van reiniciar les obres del túnel del Coll de l'Illa, després de 6 anys i mig de paralització. Aquesta obra del túnel del Coll de l'Illa s'havia paralitzat el juny del 2010 i no s'havia tornat fins a fa 10 dies. De moment diuen que treballaran en unes plataformes a la part de Vallmoll, de l'Alcamp, i que l'any que ve tornaran a iniciaran la perforació de l'autúnel. A partir d'una entrevista per part de les dues comarques, de la Camp i de la Conca, i ens van explicar que em sembla que han apurat l'estudi geològic del túnel, perquè no els hi torni a passar el que va passar amb el TGV, amb les arcides expansives, però l'altra notícia que ens van donar és que l'any passat, en els pressupostos del 2016, hi havia 2.900.000 que no se'ls podran gastar des del dia 25 d'octubre fins al 31 de desembre, però hi havia una projecció que hi havia 28 milions pel 2017 i 29 milions pel 2018. I ens van dir que només hi hauria 10 milions. I vam dir, només ens negaven que hi hagués la projecció dels 28 i 29 milions, que ens van dir, hosti, que ja se tenim memòria, els alcaldes i la gent normal. O sigui que l'horitzó que donen que estigui perforat el Coll de l'Illa és un horitzó del 2019, que tindrien que posar-hi molts més recursos, és una obra de 84 milions d'euros. I llavors encara faltarà una petita obra de 3 quilòmetres
que va des de la població de l'illa fins a l'entrada de la rotonda de l'autopista allà a Montblanc. O sigui que, més o menys, jo ho firmaria, i tal com ens tracten, sigui el govern de Madrid, amb infraestructures, jo ja afirmaria que l'any 21 estigués acabat fins a l'autopista de Montblanc. L'any 21 és l'any que s'acaba la concessió de l'autopista. Llavors, el més racional del món és que si s'acaba la concessió de l'autopista, doncs no construïm, això ja també és el 2000, el temps del gran desenvolupament, que després va portar tota la crisi, ja es va parlar i es va posar a exposició pública una qüestió que ens deien sobre corredors, però clar, el tram des de Montblanc cap a Lleida, l'autopista actual té un trànsit de 8.000, 9.000 vehicles al dia i té la infraestructura tindria una capacitat d'absorció fins a 27.000 vehicles al dia. Si tenim una autopista que s'acabarà la concessió i que té un trànsit molt fluix, sembla que el que no podem fer, almenys en el nostre país que desitgem de la nova república, és despilfarrar i anar-se'n a construir una autovia paral·lela, havent-hi una autopista que té que quedar liberalitzada. Voldria introduir una cosa, però, que és quan s'acaba la concessió i passa, en aquest cas, esperem que ja hi hagi la independència, perquè si no és una concessió de l'estat espanyol. Es tindrà que fer pagar en un futur el peatge, encara que sigui del mateix govern o no, o introduirem l'eurovinyeta, que és una de les possibilitats per la qual se decanta igualment la Generalitat i altres països d'Europa. Bé, aquesta serà la gran discussió. Parlant amb la gent de Abertis, Abertis és una gran companyia, és una companyia que amb l'explotació de la concessió de la frontera fins a València i fins a també al cap a Saragossa, però sobretot per aquesta, per l'AP7, aquesta explotació han guanyat tants diners que avui dia Verti és la primera multinacional mundial d'autopistes. Té autopistes a França, a Itàlia, a Estats Units, a Sud-amèrica. És una potència extraordinària. També tinc que dir que és una empresa que que ha intentat sobreviure més allà de les concessions, no? Hi ha una part de l'oligarquia espanyola que això de les concessions els agrada molt i mira que es deixi la concessió i anant guanyant diners. I curiosament, Abertis ha creat una empresa d'antenes de comunicació que es diu Cellnex, que ja cotitza a la borsa. Això aquí ho va crear fa 2 anys i s'ha dedicat a comprar totes les antenes que estaven a la venda i ha ofertat sobretot a les antenes d'Europa. I llavors això d'aquí va lligat, a veure si us he explicat, perquè jo amb això de les noves tecnologies no domino un cap. Però ara fa uns dies sortia el diari que es posaven a la venda ja 2 models de cotxes elèctrics de Tesla i que ja començaven a vendre aquests cotxes aquí a la península. Que aquests cotxes, a més de la qüestió elèctrica, porten autocontrol de la conducció. Deien que tindrà que haver, que no és automàtic del tot, que tindrà que haver el conductor allà al volant, però que aniran automàtics. Ara que hi ha coses que encara
falta per poder discriminar la conducció i que no, no podrà ser lloc de, que va sol i turons, però que serà una conducció assistida que aniràs per les autopistes amb conducció automàtica. El que és líder de tot aquest tema que serà nou i que d'aquí 5 anys s'haurà revolucionat absolutament, qui serà líder de tota aquesta nova tecnologia és Abertis i Cellnex. Per això han comprat totes aquestes antenes. El que diuen, en certa manera, ara tradueixo una conversa de, amb la gent d'Abertis, és el d'això, diuen, s'acabaran les concessions, però a l'any 2021 considerem que ja estarà molt avançat la conducció automàtica, sobretot amb les autopistes i autovies. I això d'aquí ho dominarem nosaltres, perquè som els propietaris de tot el sistema d'antenes de telecomunicacions, no tan sols d'Espanya, sinó d'una gran part d'Europa. I una mica el que em van vindre a dir és que les companyies telefòniques, el de que el telèfon mòbil sigui d'una marca o d'una altra, o això no té cap importància per ells. A més, això és una qüestió que ja ho fan a Xina, tots els mòbils. Que el que té importància és dominar la red i el que t'envien per la red, perquè això aquí sí que és la factura de cada mes. O sigui que també ens trobarem, dintre de molt poc, que les noves tecnologies en la conducció ens situaran altres peatges. I que jo crec que ells ja compten que d'aquí 5 anys i això d'aquí tindrà que anar per Eurovinyeta o per això, però que l'important no serà l'autovia, sinó que serà el mitjà que et donaran ells i que tu tindràs que pagar perquè els cotxes viatgin automàticament sense que el conductor tingui que reparar. O sigui que jo crec que això canviarà molt i que Abertis és un dels impulsors més grans de tota aquesta nova tecnologia i que estan en Tesla i estan enviant gent a Tesla cada 2x3 i fent proves i tot això. El que passa és que això no se n'hi parla gaire. Perdó. O sigui, això serà un pagar llarg, com s'ha dit. I s'han de pagar l'autopista però l'hem de pagar en públiques. A veure, Miquel Àngel, el tram Borges-Lleida, quina és la teva opinió sobre com es pot millorar? Bé, en primer lloc, bon dia. La meva opinió, com no podia ser d'una altra manera, és l'opinió que defensa Esquerra, que defensen els nostres càrrecs institucionals, els nostres alcaldes, els nostres militants, els nostres regidors i moltes entitats i moltes associacions, jo diria, doncs gairebé totes, no? La societat civil ha fet una aposta molt clara. Uns anys enrere tots coincidíem amb l'alliberament del peatge com a objectiu fonamental. I hi ha alguna fotografia, em sembla que ha sortit al darrere, que ho demostra, no? Ara, desgraciadament, hi ha alguns dirigents polítics de la comarca i de la província que sembla que l'alliberament del peatge ja no ho consideren un objectiu primordial i que estan apostant pel desdoblament com l'objectiu principal. I en tot cas, si parlen d'alliberament, només hi donen un caràcter provisional i secundari. Per tant, són aquestes persones, entre les quals hi ha l'alcalde de les Borges, per exemple, que s'han desmarcat, han adoptat una posició diferent de la que s'havia mantingut de forma unitària. Per què nosaltres diem que l'objectiu principal i primordial és l'alliberament del peatge? Home, per unes quantes raons molt fàcils d'explicar i molt fàcils d'entendre, no? Ara, si ens imaginéssim una situació ideal, que és que haguéssim de dissenyar de bell nou les comunicacions entre Lleida, entre el Segrià
no? On hi viu més de 200.000 persones, i el Camp de Tarragona, el triangle doncs Tarragona, Valls, Reus, que hi viu més de 300.000, i no hi hagués cap via de comunicació, repeteix, és una situació ideal, idíl·lica, no? I digues, vinga, ara agafem uns enginyers i planifiquem com hem de comunicar aquests dos grans territoris, vertebrant també les Garrigues i la Conca de Barberà, que són el territori per on han de passar forçosament aquestes comunicacions. Segur que aquests enginyers, segur que no programarien dues vies d'alta capacitat, amb dos carrils per banda, que a més han de discórrer forçosament paral·lels, perquè el corredor és el que és. Tampoc no, el territori disponible no dona permís. Aquí estem d'acord que no dissenyarien dues autopistes paral·leles o dues autovies paral·leles. Per tant, home, tal com deia el Pep Andreu, tenim una autopista que està pràcticament buida, perquè aquesta mitjana de vehicles doncs també és enganyosa, perquè és clar, sí que a l'estiu quan els navarresos i els aragonesos van cap a la costa s'omple, però hi ha dies entre setmana que no hi passa pràcticament ningú, no hi passa pràcticament ningú, i en canvi l'hem pagat bàsicament els catalans. És a dir, aquí tenim un patrimoni públic que està infrautilitzat. I per altra banda tenim una 240, on té una mitjana, em sembla que se'n va cap als 11 o 12.000 vehicles, i ha unes hores al dia que està saturada, sobretot pel trànsit pesant que va a descarregar doncs, el port de Tarragona, i que presenta una accidentabilitat, una sinistralitat molt alta. No? Clar, nosaltres diem, el primer que s'ha de fer és alliberar el peatge. Per què? Bé, perquè és la solució d'entrada més econòmica. Queda només 4 anys de concessió i segons els estudis que estan fets, això podria costar com a molt uns 60 milions d'euros. Fer desdoblar la 240 pot costar 5 i 6 vegades més. Després hi ha una altra qüestió, que és que si desdoblem, ja no alliberarem mai el peatge. Ja no hi serem a temps a alliberar. Perquè quan el 2021 es decideixi doncs el que s'ha de fer, doncs, bueno, es decidirà, però no en funció de les nostres necessitats. Perquè ja tindrem una autovia feta. En canvi, si alliberem, després podem fer una avaluació de com queda el trànsit restant. I podem decidir si convé, si com a últim recurs, sempre hi som a temps a desdoblar. Perquè el calendari que podria ser un calendari molt, molt, molt breu. Alliberar el peatge és una decisió política i l'Estat té tots els trumfos. Per què? Perquè els concessionaris, en aquest cas Abertis, no volen enfrontar-se amb l'Estat. Perquè ells volen seguir d'alguna manera explotant la xarxa de vies ràpides. Per tant, si el ministre els diu, escolta, això ha d'estar resolt en 3 mesos, a principis del 2017 podríem tenir alliberat el peatge. I el 2017, tindríem tot el 2017 per avaluar quant trànsit seguiria suportant aquesta carretera. Amb l'avantatge de que un cop alliberada el peatge, tot el trànsit de camions de mitjà i llarg recorregut, és a dir, tots els que van de Lleida cap a Tarragona o cap a Tarragona, els podem obligar a passar de l'autopista. Per què? Perquè tenen una via gratuïta i una via segura i que en la qual podran córrer més que per la 240. Perquè per la 240, quan hi comença a haver uns quants camions, un darrere l'altre, no assoleixes mitjanes de velocitat més altes de 70 o 80 quilòmetres. Per tant, encara que un camió del polígon del Segre hagi d'anar a buscar el peatge i hagi de perdre 8 o 10 minuts, després el recupera segur, encara que surti a Montblanc, ja posa a Montblanc, si surt a la zona de Valls encara té més temps per recuperar. Per tant, el trànsit pesat de mitjà i llarg recorregut ja ens el tenim tot el damunt, i una part dels vehicles que fan també aquest recorregut també. Jo el que no cal d'entendre, no, és que alguns dirigents diguin és que
els que vivim al territori seguirem utilitzant la 240 i això seguirà provocant accidents. Com poden dir això? És a dir, accidents vol dir un nombre important d'accidents semblant al d'ara. Com poden dir això? Que siguem utilitzant la carretera, segur, els de Juneda, els de Rebeca, els de Borges, no sé si els del Vilosell o els de l'Albaigés, perquè ells entrar al peatge, entrar a l'autopista ho tenen molt fàcil, no? Però, d'acord, els que vivim en aquestes poblacions seguirem utilitzant la 240, sobretot si anem, doncs, per exemple, a l'estació de tren de Lleida, no? És a dir, si anem a la part est de Lleida, si anem a la Caparrella, no ho sé. Però quan som? Som 15 o 20.000 persones, no som més. Sumem tots aquests habitants, és dels que vivim en aquest territori, estem parlant d'unes 20.000 persones. En canvi, el Segrià n'hi viu 200.000 i al camp de Tarragona n'hi viu 300.000. Per tant, bona part d'aquests 200.000 que van a Tarragona no passaran per l'autopista. I els de Tarragona que van cap a Lleida igual. És a dir, que reduirà el trànsit segur. Per tant, ningú en aquest moment pot dir que amb aquesta reducció o que aquesta reducció significativa no significarà guanyar amb seguretat i no significarà una reducció de la sinistralitat. Això no ho pot dir ningú, només ho pot dir la pròpia experiència pràctica. Per tant, alliberem el peatge, és que fins i tot l'Estat ho tindria molt bé, perquè a Vertis li podria dir, de moment alliberem-ho un any, el 2017. Per tant, ja no estem parlant ni de 60 milions, estem parlant de 15 milions. Una mesura provisional, durant el 2017 alliberem-ho. I a l'acabar el 2017 farem una avaluació del trànsit que ha quedat i de la perillositat, doncs, que això ha comportat. Després, el que dèiem abans també, hi ha raons de caire mediambiental. Per què hem de consumir més territori de forma forçosa sense que s'hagi demostrat que és necessari desdoblar? Per què ho hem de fer? En tot cas, fem-ho si no hi ha cap altra solució. És a dir, si es demostrés, repeteixo, malgrat tot, que encara que els camions de mitjà ja recorregut passin per l'autopista, que encara bona part dels que van de Lleida a Tarragona, Tarragona-Lleida, passin per l'autopista, aquesta carretera encara segueix presentant un índex de sinistres alts, no? Sempre som a temps. Però és que després hi ha una altra qüestió també, que és l'incompliment reiterat de l'Estat a l'hora d'executar obra i el retard en què ho fan. És a dir, l'Estat, sempre que ha adquirit un compromís, després o no ha acabat executant l'obra, o ho ha fet tard, o ho ha fet malament, o ho ha fet posant problemes. Jo puc dir que el 2007, quan era alcalde de les Borges, el senyor Barrios, en una mena de subdelegat de govern, ens va cridar, el que llavors era alcalde de Torregrossa, que no és el mateix d'ara, i el que era alcalde de Juneda, que sí que és el mateix d'ara, i ens va dir, escolteu, tenim aquí uns estudis informatius ja molt avançats per fer el desdoblament entre Lleida i Montblanc. I ens va demanar si optàvem per l'opció nord, per l'opció sud. Ens va preguntar no si l'obra s'havia de fer, perquè això representava que l'Estat ja ho tenia decidit, ja ho tenia coll avall, sinó per on havia de passar, pel nord o pel sud de Borges i de Juneda. Nosaltres li vam donar la nostra opinió, però d'aquell estudi informatiu no se n'ha tornat a saber mai per res. Estem parlant del 2007, ha passat 9 anys. Clar, poden dir que entremig hi ha hagut una crisi, que hi ha hagut no sé què, és a dir, d'excuses 50.000. Desdoblar, si s'aposta per desdoblar, significa almenys haver d'esperar 6 o 7 anys pel cap baix. Això suposant que els ministres estiguin ben predisposats, que l'Estat no arrossegui els dèficits que arrossegui, i suposant que tot el vent ens vagi a favor, tenim 6 o 7 anys. L'alliberament de l'autopista és immediat, és una qüestió de voluntat política i no perjudicaria absolutament a ningú. Repeteixo, els camions que fan aquest recorregut de 60, 70, 80 quilòmetres, segur que aquest trajecte el fan amb menys temps i amb més seguretat. I segur que alleugirem molt, molt el trànsit. Per tant, és la proposta més racional, més ràpida, la més
des del punt de vista mediambiental és la més aconsellable i és, seria pròpia d'un país que fa les coses amb racionalitat, perquè ara anem amb un escenari també ideal amb el qual els d'Esquerra Republicana hi creiem, però que no tothom hi creu en aquest país, que és que l'any que ve realment hi pugui haver un referèndum. Nosaltres estem convençuts que hi serà. Bé, suposem que hi serà i que la majoria de la població catalana opte per tenir una república, per tenir doncs, un estat propi. Molt bé, a partir de llavors, si hem optat pel desdoblament, pel desdoblament i resulta que aquesta república no acaba encara de quallar perquè hi ha unes negociacions entremig, ens podríem trobar de tenir dos vies ràpides simultàniament, dues vies ràpides per gestionar. És a dir, no tindria cap sentit haver de tenir dues infraestructures doncs, paral·leles que tenen uns costos de manteniment molt alts, repeteixo, sense que s'hagi demostrat que siguin necessàries. Per tant, crec que hem d'exigir que es doni prioritat a l'alliberament i que l'opció de desdoblar sigui l'últim recurs. Només amb el cas, repeteixo, de que es demostrés de forma empírica i contrastada amb estadístiques a la mà que la carretera segueix sent insegura i que segueix sent perillosa. Cosa que nosaltres creiem que això no es podrà demostrar, però bé, nosaltres deixem la porta oberta amb això. Perquè si no, si apostem com a opció prioritària pel desdoblament i parlem del peatge només com una qüestió provisional i secundària, no donem cap incentiu a l'Estat perquè alliberi. Perquè, esclar, l'arrenament de l'Estat serà molt clar. Dir, si igualment he de desdoblar, per què m'he de gastar ara uns diners alliberant? De l'altra manera, sí que li ofereixes un incentiu perquè li dius, home, si alliberant és possible que no sigui necessari desdoblar, l'Estat, i en aquest cas tots, tenim un estalvi. Per tant, des del punt de vista estratègic, també és molt millor apostar doncs, per l'alliberament. Per tant, nosaltres no ens hem mogut doncs, d'aquesta posició, la seguirem defensant, mentre algú no en presenti un altre que sigui millor. Tot i així, evidentment, estem oberts a les opinions de la ciutadania, de la societat civil i de totes aquelles parts implicades, incloent-hi també les associacions doncs, de transportistes, que a l'última reunió que es va convocar al Casal Marino ens van fer saber que si el peatge era totalment gratuït, els camions de Lleida que anaven a descarregar a Tarragona els hi sortia a compte passar per l'autopista. Els hi sortia completament a compte passar per l'autopista. Això ens ho va dir el president doncs, de l'Associació de Transportistes. Per tant, fins i tot els professionals del transport van abonar també aquesta proposta. I repeteixo, si algú realment en té una de millor, que la posi tots damunt de la taula, però no en suposicions, no dient que hi seguirà havent, malgrat l'alliberament, hi seguirà havent un volum de trànsit tan important que farà que aquest tram de carretera, entre Borges i Lleida, sigui insegur, perquè això ningú pot acreditar. D'altra banda, i amb això acabo, per deixar, no? També pas un torn de preguntes, reflexions, doncs l'opció de l'alliberament és perfectament compatible amb acabar de fer les rotondes que siguin necessàries. Aquestes rotondes que estan promeses des del 2009, perquè el Joan Barrios, el 2009, ja va dir que estava previst fer-les, que l'Estat tenia previst fer-les. Doncs fixeu-vos, estem al 2016 i només n'han fet una, la de Margalef. Si per fer una rotonda han estat 7 anys, quant temps tenim tot el dret a preguntar-nos estaran a fer-ne 4 o 5 més? És a dir, no són seriosos, no compleixen,
no tenen mai pressupost en uns diners que després no acaben executant. Per tant, anem a lo pràctic, anem a lo que, és factible i després, ja farem una avaluació i un, estudi. Molt bé, moltes gràcies. Ara obrirem un torn obert de paraules i, després, abans de marxar, farem un brindis de la nova República Catalana. Algú vol fer algun comentari? Hola, bon dia. Jo volia plantejar el següent. Jo m'ho miro des d'una altra perspectiva. Jo no m'ho miro com a que Espanya ens faci més. Jo veig que el 2017 el tenim a tocar. L'any que ve hi ha d'haver referèndum i si no hi ha referèndum penso que hem de ser prou valents com per ja fer una puntada al paneret i acabar decidint el que vulguem ser a Catalunya. Per tant, jo m'ho plantejo com una problemàtica que tenim a nivell ja intern aquí a Catalunya. Està clar que hi ha disconformitat, hi ha diferències de parers, per tant hem de fer pedagogia, hem de defensar tot el que heu estat exposant vosaltres molt clarament al territori, a la gent que visquem aquí, perquè jo penso que la solució no ens vindrà de Madrid, sinó que ens ha de venir d'aquí de casa nostra. El que sí que em plantejo, i ara us ho pregunto, és que fa un parell d'anys, que no sé qui decideix el per què, les autopistes, quan aquí a Lleida, que passa poc sovint, tenim boires, les tallen. Clar, al llarg de l'any tot el trànsit va per la Nacional, i això se me'n fa un parell divers, que hi ha uns dies doncs, que decideixen que per l'aglomeració de boires talla. Clar, això pot ser un argument que vagi en contra de les nostres postures de defensar que es rescati la P2, doncs perquè evidentment, com ja ho he explicat sobradament, no cal repetir, tenim arguments prou a favor per exigir que no hi hagi doncs, el desdoblament, sinó que rescatem. Aquest tema de la boira l'heu estudiat, l'heu preguntat, no sé qui el decideix, amb quin motiu, però a mi em sembla una salvatjada, però me sembla una salvatjada a mi personalment perquè desconec els motius pels quals ho fan, perquè que hi hagi boira adreçada a tota la gent per la Nacional, doncs encara, des del meu punt de vista encara és més temerari. Però clar, no sé si això us ho heu plantejat o no, però una mica per desdimir aquesta situació que es dona. Jo entenc que quan tallen el trànsit per l'autopista, quan hi ha boira, és perquè l'autopista es va a bastanta més velocitat. Clar, però vull dir, perquè quan hi ha boira a l'autopista també hi ha la 240. I a vegades és més espessa la 240 a tots que l'autopista. Ara, jo entenc que això seria tan senzill com que un cop alliberat el peatge de l'autopista, quan hi ha boira es pugui regular unes velocitats mínimes. Unes velocitats màximes, no? És a dir, quan hi ha boira, de la mateixa manera que se doni per suposat que la 240 no es pot anar doncs, a més de 90, i per tant això sembla que redueix la sinistralitat quan hi ha boira, perquè els vehicles ja no agafen aquestes velocitats, doncs a l'autopista hi ha mitjans suficients tecnològics per poder haver tota una senyalització que digues amb dies de boira no es pot circular més de 80 per hora. I que jo entenc que el problema quedaria resolt, perquè és que si no, no sé veure on pot ser. I amb experts en trànsit que ho han preguntat, doncs clar, ho plantegen així, no? Diuen, és una qüestió de que a l'autopista s'hi circula doncs, a molta més velocitat i per tant, quan hi ha boira, però clar, per altra banda no es pot restringir la velocitat, perquè en principi, si vas per l'autopista, tens dret a circular a una velocitat superior, si no, no compensaria el peatge, no? No compensaria pagar uns diners. Però al moment que aquest tram és gratuït, pots també restringir la velocitat, perquè és clar, el que hi passa ja no hi és obligat a pagar un preu per poder córrer més, un preu suplementari. Es restringeix i ja està, i repeteixo, hi ha la mateixa boira, desgraciadament a la 240, doncs que a l'autopista, perquè, com dèiem, doncs discorren paral·leles, hi ha unes alçades similars, no estem parlant, home, sí que després una passa pel coll de Vinaixa i l'altra passa doncs, pel coll de Tarrés, però vull dir, estem parlant d'alçades molt diferents que fa que la boira sigui molt diferent. Jo crec que el problema sigui tan senzill de resoldre com almenys amb les persones que hem parlat doncs ho atribueixen amb això. A veure, un moment que m'han demanat per aquí l'altre. No, és tot el tema aquest. Perdona, jo dic Joan Maria Puig, sóc alcalde de Torregrossa i
un dels problemes que hem tingut o que hem demanat sempre quan ha passat això de la boira és explicacions per a aquest tema. I un dia es va reunir que Borges, jo com a alcalde i diferents, i una de l'explicació és el que està dient, és el que està dient. A veure, el tema de trànsit, ells diuen, des de l'Agència Catalana, els Mossos d'Esquadra, d'això, que és molt més factible passar per l'autopista nacional, perquè els vehicles corren menys, perquè no, ja no és tant el tema del tema econòmic, no, sinó el tema que la sensació que té la gent de que en dos carrils pot córrer molt més i per tant és allà on se provoquen els accidents més grans. I si un accident ja no és un accident de dos vehicles, sinó que són 3, 4, 5, 10. Per tant, ells el que diuen és traiem vehicles de l'autopista i la fiquem a la nacional i llavors aquí és una cosa que jo com a alcalde i com a tots no entenem, però és l'explicació que ens van donar. Jo no estic defensant el tren. És l'explicació que ens en donen. Es diuen, això ha d'anar per aquí perquè la gent corre més, després se provoquen accidents molt més grans. És a dir, teniu en compte accidents que han passat a França, que han passat aquí, que han passat allà. Ells juguen amb aquest d'això. Jo no sé si tenen raó o no tenen raó, però l'explicació és aquesta. La que et donen, i trobeu la gent, els Mossos, que no es tracta de dir els diners econòmics i tal, no sé si a part del diner econòmic o les assegurances o el que sigui, però el que ells te donen com a explicació i el que ens donen els alcaldes de la comarca perquè ho han preguntat, i clar, és una cosa que és absurd, no? Dir, ostres, com hem d'anar per l'autopista, doncs passeu més gent per la nacional, que ja en teniu prou, i en dia de boira, que és molt més perillós, i l'explicació que ens donen, i va vindre la directora general, i va vindre un munt de gent, i ens van donar aquesta explicació. Jo només te transmeto, us transmeto el que nosaltres ens van dir, com a preocupació que teníem davant del territori, com a alcaldes que som. Hola, bon dia. Em dic Joan Soler, soc de Miralcamp. Aviam, la memòria és curta. I com dic que la memòria és curta, és que quan hi ha una prioritat pel qui vulgui fer bandera dels accidents, dels morts o del que hi hagi, hi ha una història que es diu la Panadella. I que es va estar 21-22 anys remenant la perdiu, marejant la perdiu, si era per l'opció nord, per l'opció sud. Vull dir que l'experiència te diu que el que ha de prioritzar és donar solucions ràpides, el més ràpides possibles, a un drama que evidentment hi és i que cada vegada s'està incrementant. Això per una banda. I després, crec que aquest nou país, la nova república que volem, espero i desitjo, estic convençut que l'aconseguirem, per fer-la molt millor, és imprescindible de que trenquem els tòpics i els tabús. Hi ha realitats que pesen i el territori les coneixem tots. I quan estem parlant d'obra pública, també és cert i s'ha de dir que aquesta nova república que volem, no volem que hi hagi la connivència que hi ha hagut durant molt de temps entre poder polític i obres d'adjudicació pública. Siguem clars. I quan aquí estem parlant precisament de discriminació que hi ha i de la manera intencionada en què gestionen algunes diputacions, suposo que hi deu haver alguna part d'això, m'imagino. I això no vol dir, que a mi m'interessaria també saber l'opció dels que siguin del parer del desdoblament, però les coses s'han de deixar al seu lloc. I aquest nou país que volem, d'una vegada, s'ha d'enfocar sempre prioritzant pel damunt de tot el dret i tot el que sigui el benestar de la ciutadania pel damunt de qualsevol dubte. I acabo. Durant molt de temps aquesta convivència potser no ha estat tan lluny del que estem criticant del que ha passat a l'estat espanyol. El sistema polític que va haver la transició ens ha portat fins aquí. Per tant, siguem valents, siguem ferms i tanquem d'una vegada, donem l'opció a que els grups polítics que tots fem falta per aquesta nova etapa del nostre país, a part de canviar de nom, canviïn d'actituds. Volia dir això només. Abans el que volia comentar, sense saber el que ha comentat ara fa un moment l'alcalde de Torregrossa, és que jo sempre he pensat que també amb això del desviament hi podria haver algun motiu econòmic del gran que és Abertis, no? Que quan hi ha un macroaccident allà, com que tothom ha pagat un peatge, ha d'indemnitzar tothom que ha tingut l'accident allà. Amb la qual cosa, a mi, amb tot això que estem dient de les connivències i totes aquestes coses que han sortit ara mateix, entenc que com que el poderós sempre té poder davant de tothom,
doncs al final, doncs, algun motiu que no expliquen, perquè clar, això no ho poden explicar, algun motiu que no expliquin pot ser que realment aquest poderós després hagi d'indemnitzar els accidentats a la, els morts que hagin pogut haver o els danys materials que s'hagin pogut produir pel fet de que has pagat un peatge i no t'han garantit la seguretat d'aquella via. Jo crec que això és una cosa que no s'explica, però que existeix. Jo la meva pregunta va directa a la Palma de Montblanc, directa. Resulta que s'ha creat una plataforma d'alcaldes que uneix l'eix Montblanc-Lleida, i aquesta plataforma d'alcaldes no hi ha vist mai l'alcalde de Montblanc, ni l'alcalde de Lleida. I la meva pregunta és, no han anat a les reunions perquè no heu volgut anar o perquè no l'han convidat? Te respondré tan clar com tu m'has interrogat. No me n'ha convidat. I no me n'ha convidat mai. Fins i tot després parlant amb el Miquel Àngel, doncs dic, escolta, que no me conviden. Ja si podeu fer que les reunions, en comptes de convocar-les a l'alcalde, els alcaldes les convoquin una entitat unitària, em vas dir que ara les pròximes ja ho teníeu mig embastat que ara es convocaria la ANC, i jo he coincidit amb alcaldes d'aquí que els he manifestat, encara hem coincidit, escolteu, per el tema de l'alliberament de peatges i de tot això, compteu amb nosaltres i aviseu-nos que nosaltres vindrem, que nosaltres hi serem, que ho compartim junt amb vosaltres, vull dir, més clar no puc respondre. Hola, bones, me dic Laia. Jo, bueno, soc professional del sistema d'emergències mèdiques i a part soc filla d'un afectat, un mort a la Nacional. Jo només vull dir una cosa, potser estaria bé de mirar tant de diners i el que val i no mirar per la seguretat de la gent. Perquè jo us puc dir com a professional que hi ha molts més accidents amb camions implicats a la Nacional que no pas a l'autopista. I puc donar dades i puc donar números. Potser que ja n'hi ha prou de mirar si val més diners rescatar una cosa, si val menys. I que anem una mica per la seguretat de la gent. Moltes gràcies, Laia. Algú més? Sí, passa això que volem dir. Mira, jo aquest matí he passat per la carretera nacional, dic, mira, després agafa un tros d'autopista petit, dic, pujo a la nacional. Anava darrere un camió que anava a 120 km per hora. Un camió que portava cotxes nous dalt, no? I amb la família deia, més que clar, dic, no, ja no ens han posat ni adelantar ni res, l'hem deixat distància, perquè a més agafava els fongs malament i tot, jo no crec que ja no és que la carretera estigui malament, sinó també és l'ús que en fan els camioners, i en dies com avui, que també és un dia teòricament festiu, no? Però vull dir que els conductors que porten els camions també han de ser molt responsables d'allò que porten, perquè no és el tema que es pot fer ell un propi dany, o la mercaderia, sinó a les persones que van al seu voltant o venen de cara. Vull dir que això és una pedagogia que es tenia de fer, i jo crec que els Mossos d'Esquadra tenen molta cosa a fer, que és fer algun control més, i sobretot, sobretot controls de velocitat, però un camió que anava a 120 km per hora carregat i baixant per aquí de Vinaixa, baixant cap aquí baix, doncs jo no... Doncs és normal que hagin, encara que vagi sol, quan hagin més trànsit, aquell camió se la podria haver donat, i és igual que la desdoblis que no, perquè aquell segur que per l'autopista aniria 140. Sí, a veure, l'avantatge de demanar l'alliberament és que d'entrada a la majoria de camions, que són els que van, repeteixo, de Lleida a Tarragona i de Tarragona a Lleida, els pots obligar a passar per l'autopista. És a dir, l'administració té l'autoritat, per què? Perquè el moment que és gratuït no tenen ja l'excusa del cost. És una excusa raonable en el sentit que ells, clar, vellen pel seu negoci i diuen, home, és que a nosaltres ens incrementeu molts els costos. En el moment que és gratuït, ja d'entrada tot aquest trànsit te'l treus del damunt. Clar, algú està dient, bueno, però és que els de Borges,
els camions de Borges seguiran agafant l'autopista per anar al Segre i els del Segre per venir a Borges, si és veritat, però hi vivim 6.000 persones i a Juneda 3.000. Per tant, quants camions hi ha de Borges i Juneda que van que fan diàriament aquest trajecte? Són molt pocs, la immensa majoria, això està contrastat pels Mossos, més del 70% del transport pesat fa recorregut de mig llarga distància. I aquests, tots els pots obligar a passar per l'autopista. Guanyaran amb seguretat i la mica de temps que poden perdre anar a buscar el peatge, per exemple, del polígon del Segre i el peatge de Lleida, el recuperen després de sobres, perquè els mateixos camions es posen un darrere l'altre, tots ho sabem, s'amunteguen 5, 6, 7 camions i acaben assolint velocitats de 70 i 80 només. Però molts vehicles petits després volen avançar, es posen nerviosos i és quan es provoquen molts d'aquests accidents. Per tant, el trànsit pesat ens el trauríem del damunt amb un percentatge molt gran. I repeteixo, això podria ser immediat i després fem una avaluació. És a dir, empirisme, que diuen els anglesos, va, dades, quants camions han seguit utilitzant doncs, aquest tram? Em refereixo als que venen a prohibir el territori. Quants cotxes hi han quedat? Quina sinistralitat ha quedat? De fet, el RAC, el mateix RAC, també aposta per l'alliberament. Ho han dit diverses vegades, perquè doncs és el més racional. I després, que després es demostrés que tot i així no és suficient? Bueno, parlem d'altres mesures. És a dir, Esquerra, no estem tancats a parlar d'altres mesures, però sempre amb posterioritat a l'alliberament. I amb dades i fer un discurs racional. I tal com deia el Joan de Miralcamp, el que no pot ser és que ningú pugui sospitar que són còmplices d'interessos econòmics de les grans concessionàries, que són les que han condicionat tota la política de comunicacions d'aquest país. Perquè tal com ha dit ben bé el Pep, aquesta concessió es va crear per explotar l'autopista A7. És a dir, tenia com a finalitat amortitzar unes inversions, que això és una cosa molt legítima. Algú que ha posat el seu capital té tot el dret a una devolució d'aquest capital. Malgrat que els catalans poden dir, si el capital l'han de posar els particulars i l'han de pagar els ciutadans, de què ens serveix l'estat espanyol? Les principals infraestructures les ha de fer el capital privat i les han de pagar els ciutadans? Per què necessitem un estat? No? I clar, però bueno, tot i així, l'objectiu era legítim. El problema és que després els beneficis han sigut tan astronòmics, tant que allò que havia de servir només per una finalitat, que havia de tenir un caràcter instrumental, s'ha convertit en el negoci més lucratiu d'aquests últims 30 anys. Com diu el Pep, exploten autopistes a Itàlia, a França, als Estats Units, a Xile. És a dir, són un autèntic monstre. I això no té per què ser dolent pel país, sempre que no repercuteixi en els costos de les petites i les mitjanes empreses, que paguin un dels peatges més alts d'Europa. Perquè això també s'ha de dir. Mentre ells han invertit a tot el món amb els beneficis que els hi donava, sobretot el tram de la P7, mentre ells invertien tots aquests beneficis doncs, astronòmics, aquí transportistes com empreses com la de l'Enric Vall, que moltes vegades les han de fer servir, les autopistes, perquè no tenen un altre remei, estan pagant un dels peatges més cars. És a dir, que aquestes empreses que són les que més beneficis han tingut, aquests beneficis els han obtingut en bona part a costa de les petites i les mitjanes i dels ciutadans particulars. I això sí que no ho podem permetre i segur que a la futura república, si depèn d'Esquerra, això no passarà. Més? Jo volia dir un parell de cosetes. La primera, això que estem plantejant no és una quimera, ni és una cosa estranya, ni res de tot això. L'únic que heu de fer és intentar anar a Saragossa el dia de compres i veureu com a partir de Fraga a Saragossa o de Saragossa a Fraga els camions tenen una rebaixa del 75% del peatge i els turismes, em sembla que ho tenen gratuït si parlen amb Teletac.
Vull dir, només és una qüestió política. Per tant, bé, no hem de fer tanta de comèdia. És així de fàcil. Si la gent de la comunitat autònoma de l'Aragó tenen clar que tenen una Nacional 2 que passa per els Monts Negros, que és perillosa i que hauria d'anar amb la carrera de trànsit, el que fan és afavorir el sector del transport, els hi donen unes bonificacions del 75%, no del 30% com se va fer aquí, crec que fa un any i mig o així, no del 30%, no, del 75%. I llavors ja els hi surt a compte. I pels turismes igual, tothom que vulgui pot pagar amb teletac i li surt l'autopista gratis. Una via ràpida, segura, ja està, és així de senzill. És que no. I nosaltres aquí debatim, ens dividim, fem perdre el sentit comú, ho polititzem però fem veure que no, etc. Nosaltres, vull dir, no, quan parlo de l'aspecte més ampli de la paraula nosaltres, no la gent que estem aquí avui. Després, una altra coseta. Quan parlem de l'alliberament, tu, Miquel Àngel, ja ho has apuntat, no renunciem a la millora de la seguretat de la 240, és a dir, les rotondes s'han de fer igual. Perquè si ens fixem, per exemple, amb l'antiga Nacional 2, que va de Mollerussa a Lleida, de Mollerussa a Lleida, surts de Mollerussa, vas cap així damunt, trobes una rotonda allà amb aquella fàbrica que hi ha dels toros mecànics, travesses així damunt, entres a Belllloc abans d'entrar a Belllloc també hi ha una rotonda, etc. Vas cap als Alamús. Vull dir, l'antiga Nacional 2 només és per la gent del territori, perquè la resta d'usuaris van per l'autovia. I és així de fàcil. Llavors, el que s'ha de dir és que l'alliberament ha d'anar lligat a les rotondes i després també, crec jo, a l'accés a aquesta autovia alliberada per la gent de Juneda Castelldans, diguéssim. I diem Castelldans, estem parlant dels Albagés i de les Garrigues, de la resta de les Garrigues, i també Artesa, i tant que hi ha la Cella aquí. També per Artesa, perquè evidentment els transportistes que venen de Torregrossa, evidentment si els fas donar el tomb cap a Borges per agafar l'autopista alliberada, etc., els hi fas donar molt tomb. Però hem de tindre en compte, els que coneixem més o menys les carreteres, que la carretera que va de Juneda a Castelldans passa per damunt de l'autopista. És a dir, que fer un accés allí és bastant senzillet, un accés a aquesta autopista alliberada. I Artesa igual, res més. Jo volia també afegir un altre tema que he sentit comentar alguna vegada. No sé si aquí hi ha cap expert o tècnic en mobilitat, nosaltres no ho som, jo no ho som, però ho he sentit comentar alguna vegada que un dels motius que fa que hi hagi més accidents és l'alt volum de vehicles que hi passen per una via, no? I només volia comentar, o sigui, està clar que en aquesta via s'hi han de fer algunes millores, com aquestes rotondes i alguns accessos que s'haurien de fer, està clar, no? Però segurament que si alliberessin l'autopista, automàticament baixaria aquest volum de vehicles que hi passen, amb el qual baixaria l'accidentalitat d'aquestes vies, d'aquesta via concretament. Perquè realment el traçat de la via no té curves perilloses, vull dir, que és un traçat bastant correcte, no? I per donar evidència d'això, només voldria ficar doncs, un exemple. Per exemple, ja que estem a la nostra comarca, a les Garrigues, tots coneixem doncs, la carretera que va cap a Cervià, o la carretera que va cap a la Pobla, el Vilosell, o la carretera que va cap a l'Espluga Calba, o Fulleda Terrés, tots aquests pobles. Totes aquestes carreteres, el traçat és pitjor que el de la Nacional 240 des de les Borges a Lleida. I quants accidents mortals hi ha en aquestes carreteres de la comarca? Quants n'hi ha? Siguen uns traçats pitjor, molt pitjor que la Nacional 240, gairebé no n'hi ha de morts amb aquestes carreteres. Sí que hi ha accidents, però clar, un accident si no et trobes ningú que et ve pel carril contrari i surts tu sol de la carretera, primer que només te faràs mal tu sol, i segon, que tens moltes més possibilitats de subsistir si no impactes contra un altre turisme que ve de cara. Amb la qual cosa, vull dir que jo suposo que el que diuen els tècnics, després algú pot dir, no, és que la gent no hi passarà, la gent continuarà passant per aquí. Bueno, això no ho sabem, s'ha de demostrar. Per tant, entenc que
que aquesta mesura seria una mesura que automàticament faria baixar el trànsit i automàticament faria baixar la sinistralitat per tots aquests exemples que us he comentat, no? Que em sembla que són, sense que cap de nosaltres sigui tècnic amb això, pot entendre que el volum de trànsit fa que hi hagi més sinistralitat. Crec que hi ha moltes opinions que posen la prioritat en la qüestió de la gratuïtat i jo crec que tindríem que posar el tema de la seguretat a uns nivells més alts i jo diria que equivalents al tema econòmic. Aquí es diu que s'ha dit que la comunitat d'Aragó, a la comunitat d'Aragó actualment els camions des del Fajarina a Fraga tenen un descompte del 50% i els vehicles no en tenen cap. Però això aquí no ha arreglat la situació, perquè si un va cap a Saragossa, no, i ho paga la comunitat autònoma d'Aragó, la meitat, l'altra la paga Foment. Això han fet un experiment que es va acabar aquí fa molt poc de temps, però és que això no ha solucionat cap problema. Si vosaltres aneu cap a Saragossa, en els llocs que està paral·lel a l'autopista, a la Nacional 2, veureu de què la Nacional 2 va plena amb cua de vehicles constantment i són poquíssims els vehicles que, a pesar d'aquest descompte, s'han anat a l'autopista. Aquí també es va fer una prova, que es va acabar fa un any, i el resultat també va ser zero, que és el mateix resultat que Aragó. Hi ha una altra prova que es va fer, que és a Girona, que hi ha l'obligatorietat dels vehicles pesats de pujar. No que tu pots trigar i que et faran un descompte, sí que fan un descompte, que paga una part a la Generalitat i una part al Ministeri de Foment, però allà sí, com que hi ha obligatorietat i tenen que passar, i llavors han deixat les carreteres lliures de vehicles pesats i és aquí que tenim que atendir. Jo també crec que, i aquesta és la normativa europea, aquest nostre país és un país de pas. No som a Galícia, que quan acaba Galícia és el Finisterre, el fi del món. Aquí tenim un trànsit extraordinari de vehicles pesats que ve del sud o del Marroc i que se'n va cap a Europa. D'alguna manera tenim que pagar. No pot ser, si nosaltres anem a Alemanya, d'aquí fins a Alemanya estarem pagant peatges. No pot ser que quan vinguin els alemans cap aquí, això d'aquí sigui tot de franc. Vull dir, i jo sé que això d'aquí, algunes associacions de transportistes no són reticents. Però d'alguna manera tindrem que fer pagar amb eurovinyeta, amb uns peatges molt més baixos, perquè una persona que, no sé, una persona que no, que viu en un poble que no fa servir els mitjans de llarga distància, amb els seus impostos té que finançar les grans autopistes. Els usuaris, jo crec que també és just que algú pagui. El que no pot ser és que Catalunya pagui i Espanya no pagui ningú. O que tinguem unes taxes de preu per quilòmetre de les més altes d'Europa. No sé, jo posaria més l'èmfasi en un tema de seguretat, perquè la seguretat que podem obtindre per les carreteres normal és que treguin el 95% del transport de camions que són llarga distància i que tampoc, dir, la nova república no ens creguem que tot serà gratis, perquè això d'aquí no és així. Ja, estem molt acostumats. Hola, jo com a pagès, no sé, aquí em veig que no ha sortit, però aquesta carretera hi ha un volum de trànsit agrícola molt, des de Borges
fins a pràcticament Artesa, o més avall, hi ha un volum, no sé si ha pensat en això, que el model, si es fa un desdoblament, serà tipus autovia, si ha. I vull dir, aquest trànsit on el posarà, aquest trànsit? Perquè és un, creu-me que d'aquí fins almenys fins a Artesa, o més avall, quasi bé fins a Lleida, entre, que és una comarca molt potenta, amb secadors d'ofals, amb centrals fotícules, i bueno, és molt, hi ha un trànsit durant l'estiu sobretot, de no sé si suposo que ho veieu tots, de molt volum de trànsit de màquines agrícoles, sigui tractors, sigui amb remous, això, vull dir que això és una cosa també a tindre en compte també, perquè bueno, tota aquesta gent el la posem tot aquest trànsit agrícola. Jo vull fer, bueno, faré una... De fet, sobre el dilema que estem parlant ara, de si alliberament o desdoblament, autovia, duplicació, igual si metem una nova paraula d'aquí uns quants mesos, apareix un nou concepte, jo vull fer, clar, quan un analitza les opcions, eliminar costos i beneficis. És a dir, qui guanya i qui perd en cada opció. Clar, amb l'opció de l'alliberament, queda clar que hi perd Abertis, perquè Abertis suposo que deu esperar que li prorrogui el peatge a partir del 2021, i també perden les constructores que probablement estan esperant i apretant per fer aquesta obra bastant sucosa entre Lleida i Montblanc. Són molts calés i durant molts anys treballaran les constructores de Lleida i de l'entorn. Llavors, hi va haver fa dos o tres anys una proposta molt imaginativa del conseller Santi Vila. Jo us ho faria a veure si algú la vol valorar. El Santi Vila va proposar, diu, proposem allargar el peatge, no, allargar la concessió del peatge a Abertis a canvi que construeixi l'autovia, duplicació o el nom que tingui. Aquesta idea tan imaginativa del Santi Vila, si algú la vol valorar. Algú vol el micro? No, ja t'ho valoraré jo la persona del Santi Vila, perquè va coincidir que estava Foment en el Parlament en el període que va exercir de conseller de Territori i Sostenibilitat. Jo crec que és el conseller més nefast que hem tingut a la Generalitat a Territori i Sostenibilitat. Només ha arreglat una cosa, que és el seu, que els camions a Girona pugessin a obligatòriament a l'autopista. Tot el que més van ser promeses infundades, canvis de rumb sovint, és que semblava com si anés a fer acudits o publicar grans titulars a la premsa. La veritat és que no. Va durar poc, però és que... I no hi havia diners, però és que no tenia coherència, no tenia un fonament, no tenia un full de ruta estructural. Espero que la cultura catalana no sigui tan desastre com el Territori i Sostenibilitat. Si us sembla, m'estava, ja són dos quarts, podríem fer el brindis per la República i cadascú revinar a casa seva. Volia afegir que amb la proposta del Santi Vila d'arreglar lo de Girona, jo crec que qui realment hi ha guanyat més és Abertis. Perquè si tu tens 100 clients que els hi cobres un peatge i després fas una bonificació en aquest peatge però passes a tenir fixes, no sé, 10.000 clients, això per Abertis, jo crec que en cap cas s'oposaria a fer el mateix de Girona en cap lloc del territori. O sigui, que Abertis això ho compraria segurament a tot arreu. Al final, qui surt guanyant? Lo poderós, Abertis. Tot i que allí s'ha solucionat un problema, Abertis aquí, escolta, això amb ell, perfecte. Un cop més es pagui tots els nostres impostos. Bueno, ho deixem estar aquí. Ara allà farem, obrirem unes botelles de cava i farem un brindis per la República. Oh, yeah.
cap a la República Catalana. Que la gent de la Conca i de les Garrigues siguem els primers a proclamar-la. Bueno, Josep, aquestes infraestructures, no? Des d'Esquerra s'està dissenyant tota una xarxa. Doncs mira, el que hem de fer és primer, crec que assumir com estan les xarxes actuals, redefinir el seu ús i després tot el tema d'ampliació perquè siguin unes xarxes dignes pel territori i que siguin ben sostenibles. Bé, des de la Conca dic que després de 6 anys i mig hem reprès l'obra del túnel del Coll de l'Illa. Ja ens van dir a la mateixa reunió que hi hauria una disminució pressupostària pel 2017-2018 i tindrem que estar vetllant a veure si per fi algun dia podem fer una realitat aquesta infraestructura que ja des de la República n'estem parlant. Però aquesta infraestructura enllaçarà amb la Nacional, no? Enllaçarà amb l'autovia, amb l'autopista, no? Sí, sí. Això vam sentir a la premsa, que tampoc no és cap solució pel tram Montblanc, les Borges. Bé, llavors tenim que mirar que almenys el 2021, que s'haurà finalitzat la concessió, passi a ser una autovia alliberada de peatge o amb uns peatges que siguin de manteniment o que s'estableixi l'eurovinyeta en el nostre país. Des del territori necessitem la millora de la Nacional, perquè evidentment no podem continuar amb aquesta sinistralitat que tenim. I ara, amb decisió de Torregrossa, estic molt contents de la rotonda, perquè és una molt bona solució, però no n'hi ha prou amb això. L'alliberament de l'autopista és prioritari, a partir d'aquí, pues, si cal fer el que s'hagi de mirar a la carretera és millor, però necessitem que els camions, que sigui una via ràpida, el més ràpid possible, el més ràpid possible és l'alliberament, això crec que ho tenim clar. Millorar la Nacional, evidentment, que estem d'acord que s'ha de fer, que ho convingui per als veïns, tots Juneres, Borges, Torrellos i tots que hi passen cada dia, necessitem, però que hi hagi una via ràpida, no ens donen la sortida ràpida i fàcil. És que ara que el senyor Millo diu que volen diàleg, no?, des de l'Estat, doncs una manera de demostrar que aquest diàleg és seriós seria fent pressió per alliberar el peatge entre el tram de Lleida i Montblanc. Podríem avaluar llavors quant trànsit pesat passa doncs, per l'autopista, que podria tot el de mitjà i llarg recorregut doncs, hi hauria de passar, i per tant això significaria doncs, que aquí tindríem molts menys camions, i a més els que també van de Tarragona a Lleida amb vehicles particulars, segur que els hi sortiria a compte. Llavors veuríem realment si aquesta carretera s'acaba convertint en una carretera segura i en una carretera doncs, amb un trànsit fluid, i a partir d'aquí es poden fer altres previsions. I mentrestant, doncs, com a paral·lela, tal com diu l'alcalde de Torregrossa, evidentment s'ha de seguir invertint amb les rotondes i amb preveure altres accessos, no? Però el que comentava en Miquel Pep diu l'alliberament el 2021. Hem d'esperar tant o podem començar per alguna actuació de manera ja una mica més immediata que suposi una millora per la Nacional, com deia l'alcalde, i alhora una millora per tots plegats per accedir a través de la P2? Home, jo crec que el 2017 no? Necessitem ja doncs, que l'alliberament aquest sigui efectiu, no? I a més, o sigui, l'Estat ho té molt fàcil, perquè a Vertis primer proposem alliberar durant un any i després avaluem. Veiem això quines repercussions ha tingut, com ha millorat la fluïdesa, la seguretat, i després parlem-ne. Però amb la tranquil·litat de saber que el 2021 doncs, acaba la concessió, i penso que la petició d'alliberar el 2017 hauria d'anar acompanyada també amb la petició de no tornar a repetir les concessions, encara que després es pugui pactar una quantitat mínima doncs, pel manteniment. És molt diferent un peatge que vagi destinat a amortitzar una inversió que un peatge mínim que vagi destinat a sostenir el manteniment de la carretera, no? De la infraestructura, estem parlant de quantitats molt diferents. Només cal mirar que durant l'estiu, que els dissabtes no circulen camions, aquesta carretera, sobretot el tram que va de Lleida a Montblanc, perquè ve de tothom que va cap a la platja, és continu. Però tot i amb això, dissabtes que no hi va camions, per la carretera nacional se pot circular. Cosa que els dies laborables
quan agafem un tram que hi ha 6 o 7 camions seguits, és impossible, és totalment col·lapsada, només, i sobretot a les 8 del matí, a les 3 de la tarda quan tornem, a les 8, jo sóc una usuària que ho veig cada dia i no es pot. El que sí que es pot fer és algun millorar algun tram, doncs amb unes voreres més amples, doncs per vehicles lents o vehicles agrícoles que puguin circular tranquil·lament, i això també és una millora, doncs, el tema de la seguretat viària. Si més, no, si més no, estudiar ja passar el trànsit passat per l'autopista, que és el que ens priva de la seguretat i el que provoca la sinistralitat que hi ha en aquest tram. I hem de demanar, com deies tu, que està obligatori que passin per l'autopista. I està clar, bastant clar, que un dels problemes que ocasiona els accidents és l'alt volum de trànsit a la via. I em sembla que la manera de baixar aquest volum ràpidament, tot i siguin conscient de que s'ha de millorar la infraestructura amb rotondes i amb accessos i tot el que faci falta, també som conscients que això triga molt temps amb aquest govern que tenim a Espanya, no? I que això es pot allargar moltíssim, amb la qual cosa sembla ser que l'alliberament és el que faria automàticament baixar aquest volum de trànsit i que això fos més millorar, o sigui, milloraria segurament d'una manera ràpida el boom de la sinistralitat. És que no tenim més temps. Temps no en tenim, perquè els veïns ens demanen que fem coses ràpides. I a partir de l'últim accident, que se va ser mortal, jo crec que s'ha fet moltes coses, s'ha sortit a la tele i s'ha fet mobilitzacions, però estem igual que el primer dia, si no apretem fort, i s'ha parlat molt de l'accident mortal, perquè evidentment afectava una persona més jove, no?, que això ha provocat la població estigui molt afectada des del punt de vista emocional, però és que n'hi ha hagut molts més d'accidents. En poques setmanes n'hi ha hagut molts més que no han sigut mortals de casualitat. Vull dir que realment la perillositat és molt alta. Que està clar que s'ha de demanar les rotondes de Juneda pels accessos. Independentment de si s'allibera l'autopista o no, s'ha de fer les rotondes de Juneda. Fins aquí. Fins aquí.